Cristiu. Ja vull parar el llistat, tio, per poder parlar després del bany. Escolta, si ho sé, els de la UEFA envien abans, eh? No, molt mal. Que te quedes en el la Costa Daurada. Sí, senyor. Molt amb el Barcelona World i tot això. Bueno. El Puig és més de la Costa Daurada, però la Costa Daurada... Sempre un respecte. Per que sigui Costa Daurada. Això, sempre un respecte. Les nostres costes. Sí, aviam, dos quarts de vuit. Farem una pausa i abans d'entrar en matèria de Barça, que avui tenim coses molt interessants, parlarem la final del 70. Perquè es parla sempre... Oh. Con ese húmero. Sí. Muchas gracias. A las ruinas de un campo de concentración nos lleva también el escritor checo Jasim Topol, novela Por el país del fuego. Estos días su autor ha estado en nuestro país, Topol, recuperando la historia publicada por Lengua de Trapo de la última generación de habitantes de una ciudad que lucha contra el horror del pasado y a su vez... Los cuatro, Juan Carlos Morales. Por el país del frío, de Jasim Topol, es un relato conmovedor que llama contra el olvido y los holocaustos huérfanos del mundo. Teresín es una ciudad cercana a Praga que durante la Segunda Guerra Mundial se como campo de concentración de judíos del este, un gueto modélico de los nazis y después un calabozo del ejército rojo. Las autoridades locales quieren enterrar el horror y derribar la ciudad piedra a piedra para que nada de aquello pueda ser recordado. Jasim Topol utilizará a un testigo directo de los campos, esos talleres del diablo, y a un joven pastor de... Cette matin, j'ai oublié à Jobin. Découvrez aussi la collection 2014 sur ha.com.tn. HA, la mode pour tous. Rien de chier contre la course Safia. Rassoutine et la finie des 5 km. Mais au lieu de je compte à l'île. La route est aussi où elle est jolie. Tout ce bien, elle est en Europe. Elle connaît les 5 km. Mais la reine est choquée. Necessites fer obres de rehabilitació a casa teva? Vols reduir el consum d'energia i millorar-ne el confort? Col·legiat és un professional amb la preparació tècnica i d'aigua per ajudar-te. Informa-te'n al Col·legi d'Aparelladors de Barcelona. Posa el teu edifici en marxa a l'aparellador, el tècnic de capçalera. Et sortirà a compte. Serà possible? Els de Blue Spies han fet tot tan ràpid i també que no puguin ni xafardejar els mobles dels nous veïns. No et compliquis. Organitza la teva mudança amb Blue Spies. Truca gratis al 250-900-1000 i aprofita les nostres promocions. Gada, Aloha Beach, la nova platja natural d'Aquàpolis, Gran Cajuna, tematització hawaiana. A 5 minuts de Reus i Tarragona i a 1 hora de Barcelona. Aquàpolis, la pinyeta. Costa Biodorada, aquàpolis.es. El 25 de maig, Vallès Motor, la fira del vehicle d'ocasió de Terrassa, amb nova zona de vehicles elèctrics. Les marques i models de quilòmetres 1 i seminous. Vine i prova'ls.